Cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Benvinguts al nostre programa en el qual avui volem parlar, ja sabem, o almenys imaginem, com serà la manifestació de la Diada de l'11 de setembre. Els participants dibuixaran el símbol de la suma, l'encreuament entre el Passeig de Gràcia i el carrer d'Aragó es farà a Barcelona i, per tant, nosaltres fa uns dies ja ho volíem saber i ara ja és una realitat perquè ja s'ha explicat. Tenim aquí la samarreta que ja ens van anunciar que seria un color contundent, com bé podem veure. I avui volem que el Josep Emili Puig, que és membre del Secretariat Nacional de l'ANC, benvingut, gràcies per ser aquí. Benvingut. I l'Antoni Bozzo, que és el coordinador Manresa de l'ANC, que ens expliquin, benvingut, que ens expliquin com teniu ideada, pensada, que serà aquesta diada, perquè des de la primera que es va fer tothom pensava, això és irrepetible. No, escolti'm, això no és irrepetible, que podem fer moltes més coses i les volem mostrar al món, que en definitiva suposo que és un dels motius pels quals també es fa aquesta gran commemoració de l'11 de setembre, que no celebració, i això voldria que també ho expliquéssim, perquè hi ha gent que diuen, anem a celebrar, no, escolti'm, que l'11 de setembre nosaltres no celebrem res, ho dic de portes en fora, és veritat o no, perquè diuen, estos catalanes hasta celebran les derrotes, escolti'm, no celebrem res, sinó que commemorem, és així o no? És així, és veritat, però com que tenim una mica la gràcia, diguem, de transformar això, les commemoracions amb les fem festives i d'alegria i allò que en diem dels somriures, les manifestacions del somriure, doncs per això arriba un moment que quasi sembla una celebració quan és només una commemoració. L'ideal seria que d'aquí 5 anys no commemoréssim ni celebréssim res l'11 de setembre? Jo crec que alguna cosa haurem de celebrar l'11 de setembre. Celebrar o commemorar o no sé com explicar-ho o com dir-ho. Però també és ben cert que hem passat de celebrar o commemorar a reivindicar. O sigui, un pas que ha fet aquests darrers 5 anys, l'11 de setembre, la Diada, és precisament un aspecte reivindicatiu, no? I aquí ens trobem precisament amb aquest 11 de setembre del 2017, que és, diguem-ne, potser el més important de tots els darrers, dels darrers 5 anys, no? Els que hem fet des del 2012 fins al d'aquest any, no? Però l'importància que té per l'any on estem i per la proximitat de l'1 d'octubre, que serà el dia del referèndum. És evident que quan siguem independents i quan haguem aconseguit la independència, que l'aconseguirem, doncs algun dia, no sé quin serà el dia més significatiu, el dia més definitiu, no sabem si serà l'1 d'octubre o serà més enllà, però per tant alguna data serà la que haurà de quedar com a celebració realment d'haver aconseguit, d'haver recuperat d'alguna manera la independència que vam perdre fa 3 segles. Però no sabem si serà l'11 de setembre o serà una altra data. L'11 de setembre té un punt d'històric, de commemoració o d'un fet determinat que es va produir, però que d'alguna manera nosaltres hem continuat tenint la capacitat com a poble, com per poder ressorgir d'aquell moment tan delicat a partir del 1714, i això em sembla que és una cosa que en el futur s'ha de continuar tenint en compte. Però com diu el Josep Emili, no sabrem si la Diada continuarà sent el dia 11 de setembre, com ha sigut des de fa molts i molts anys, o serà un altre dia que sortirà, no sé, el dia de la Constitució Catalana, no? Per exemple. En quin moment ens trobem ara mateix? Com veieu el moment històric del país? Si us ho miréssiu, no des de dins, sinó des de fora, en perspectiva, què diríeu? Què està passant ara en aquest agost que engega? A mi se'm fa difícil mirar-m'ho des de fora, per tant, no ho sé. Des de dins és igual. Però bé, que estem en un moment molt, tot i ser el mes d'agost, que comencem ara el mes d'agost, que són aquells temps, que aquelles 2-3 setmanes que no passa res i que tothom sembla que tot s'adorm, aquest any, doncs, evidentment no dormim i molta gent no farem gaires vacances perquè estem en un moment en què està a punt de passar coses importantíssimes en aquest procés. Per tant, suposem que serà cap a finals d'agost, a primers de setembre, l'11 de setembre, començament de campanya, tot això, venen una colla de dies i de dates i de fets polítics que són importantíssims. Per tant, estem allò amb l'expectativa total. Jo penso que hi ha hagut un canvi
s'ha anat produint un canvi de mentalitat amb la gent, d'unes, diguem, les expectatives que no sabies exactament com anirien, etc. Com ens ho farem, a què hem de fer. O sigui, ara la gent ja diu, escolta, què hem de fer? Hem de fer alguna cosa? Podem col·laborar? Podem... Perquè la gent ha passat una mica d'aquella sensació de dir, ui, no sé pas com ens ho farem, tot això és molt complicat, l'Estat no s'estarà quiet, evidentment no s'hi està, eh? Però el canvi de mentalitat el notes amb la gent. Eh? És a dir, escolta, va, estem en un moment, com deia el Josep Emili, importantíssim, és el moment just, d'aquí pràcticament ja han començat des de fa temps una pretemporada, una precampanya, ara estem enfocant l'11 de setembre, després de l'11 de setembre començarà la campanya pel referèndum, tot això és un moviment que la gent el nota i està bastant predisposada. És normal estar en un lloc, en una terrassa, prenent un refresc, el que sigui, i la persona del costat, la gent del costat, ja estan parlant una mica de tot això. O sigui, hi ha molt més rebombori, en el bon sentit de la paraula, que no pas, per exemple, no sé, mesos enrere. No? No ho nota. Però entrem en un nou 11 de setembre. La gent no creieu que està una mica cansada? Jo diria que quan pugem, com tots dos, tant el Toni com jo, som del món de la muntanya, quan puges un cim, i si no, doncs ho podríem aplicar segurament doncs a tots els esports, eh? És a dir, quan sembla que estàs a punt d'arribar, estàs molt cansat i dius, ostres, és que si hi ha una pujadeta més després d'aquella que veig, és que ja no podré. I no és veritat. Quan arribes en allà, si llavors veus el cim un tros més enllà, tornes a agafar forces i ho tornes a fer. Per tant, sí que la gent està cansada, perquè portem sobretot 5 anys de molta feina, però com que això està a tocar, les forces doncs les tornarem a... cada dia les tornarem a treure fins l'1 d'octubre, segur, i per després el que vingui. La gent jove, com la veieu? Motivada, amb ganes, com està? La gent jove porta el seu propi ritme, això ja n'hem parlat altres vegades, sí. Aquí inclús, porta el seu propi ritme. És difícil pensar que com que en determinades concentracions potser no hi ha hagut la presència del jovent que seria desitjable, o que potser des de la nostra perspectiva seria desitjable, ens pensem potser que ells no estan connectats amb el procés, amb tot això. Però nosaltres tenim el convenciment de que evidentment hi estan. L'11 de setembre el jovent tindrà un paper important perquè tornaran a ser-hi com han sigut els altres 11 de setembre i aniran a votar massivament, segur. Segur. Vull dir, de ser-hi... El que passa és que ells tenen, com he dit abans, la seva pròpia manera de fer les coses. I potser el fet de sortir o d'estar d'anar a concentracions, de donar suport, com hem fet de vegades la gent que som una mica més grans i ja tenim una certa edat, doncs potser no és aquest el seu tarannà, però aquí són segur. Per tant, el procés ara mateix podríem dir que va sobre rodes, encara hi ha cap a l'11 de setembre i cap a l'1 d'octubre és la fita. Sí, sí, i va sobre rodes, el que passa que treu guspires perquè, esclar, ja, diguem que hi ha molts, posen molt, el camí és una mica cantallut, diguem, amb les relacions amb l'Estat espanyol, però bé, però les rodes són resistents i endavant. Jo crec que hi ha coses que s'aniran remotivant. De fet, ja n'hi ha moltes, que ens van remotivant cada dia, però tot el que és la perspectiva de les dates, de com es produiran les coses fins al dia 1 d'octubre, coincidiran moltes vegades dates molt significatives, com l'11 de setembre. No? Vull dir, el nou curs parlamentari es tornarà a començar, em sembla que és al voltant dels 8 de setembre. Allà s'aprovarà la llei del referèndum. Vol dir que d'aquí es desencadenarà tota una sèrie de reaccions per part de l'Estat coincidint amb aquestes dates. Vol dir que possiblement l'11 de setembre hi haurà alguna reacció per part del Tribunal Constitucional. Això, per comptes de minvar, almenys la meva perspectiva, per comptes de minvar el que seria la reacció de la gent de dir, ostres, tu, potser que no anem... No. Normalment el que fa és esperonar encara més. No? Vull dir que hi ha una sèrie de concentració de dades, de fets importants que vindran des de l'Estat, des del Tribunal Constitucional, o la resposta que es pot donar des d'aquí a Catalunya, des del govern, que coincidiran amb aquestes dates tan importants en plena campanya, des de l'11 de setembre. Vol dir que aquí se'ns prepara un bon... I aquí hem de veure quina és la reacció de la gent, que jo espero que, com ha sigut fins ara, sigui molt positiva. Vaja. Vosaltres us imagineu en un escenari en què Madrid prohibís la commemoració de l'11 de setembre i que prohibís l'1 d'octubre, les urnes? Us ho podeu imaginar? Jo diria que és inimaginable que prohibeixi l'11 de setembre, perquè una prohibició d'una manifestació que els anys anteriors doncs, ha aconseguit... L'Ajuntament de Barcelona ho podria fer.
Sí, no, no, podria posar-hi molts entrebancs, per descomptat. Podria posar entrebancs. Prohibir-la no ho sé, però en tot cas entrebancs segurs. Però bé, vaja, és inimaginable, em sembla que és inimaginable, eh? Hauria de ser una situació, estéssim ja en una situació, diguem, de no sé, de pre-revolució, diguem, no? Per tant, no és el cas. Jo crec que no la poden prohibir. El tema de l'1 d'octubre, doncs, evidentment, ja ho ha dit moltes vegades, ja que ells diuen des de Madrid que no es farà i que no es farà i que no es farà, però com que des d'aquí diem que es farà, doncs estem en aquesta situació, per tant, nosaltres treballem i estem segurs de què ho farem. I si arriba el moment aquell de què no es pot fer, vol dir que llavors haurem de tirar, o ja haurem tirat pel dret, i per tant, sense referèndum, tenim una majoria parlamentària, per tant, llavors aquí s'entra en el camp de la declaració unilateral d'independència, que no crec que a Madrid doncs, els interessi, evidentment. De fet, la premsa aquests dies parla del nou director general de Mossos d'Esquadra, de la posició de la Conselleria d'Interior, de què faran o cap on aniran, però sí que hi ha alcaldes que ja han dit que ells no pensen deixar locals públics, però suposo que n'hi hauran d'altres on poguer-ho fer, no? Jo és que penso que tot el tema estratègic o de logístic del referèndum em dóna la sensació que està bastant preparat. Almenys és la sensació que particularment tinc. O sigui, hi ha un moment que ens hem preguntat durant els mesos enrere si realment s'avançava prou, si s'avançava amb la mesura que tots creiem que es tenia d'avançar, però arriba un moment que quan veus la reacció i com realment està encarant les coses el govern, jo em dono la sensació que no és una cosa particular, sinó que és una cosa de molta gent, que al final el que decidim és donar confiança al govern que hi ha ara en aquest moment i a tota la seva organització. Perquè tots aquests fets que dèiem logístics, per mi es tenen bastant apamats. Vol dir que si hi ha algun municipi que diu que l'alcalde decideix no cedir locals municipals, bé, doncs hi ha altres espais que es poden habilitar i no passarà absolutament res, perquè hi ha d'altres llocs arreu del món que es fan eleccions, per exemple, o que com a col·legis electorals s'habilita un pavelló esportiu i no passa absolutament res. Vol dir que un pavelló esportiu o alguna altra seu d'algun altre lloc o algun edifici que sigui propietat de la Generalitat. Vol dir que en aquest aspecte a mi particularment em fa estar bastant tranquil. Tant el tema de les butlletes com el tema de les urnes, tot això jo diria que a mi particularment no em preocupa, no sé si tu. No, segur, és dir, sembla ser, pel que es va intuint, que això, que la Generalitat, el govern, vaja, el govern vol assumir el màxim, diguem, tot el, per dir-ho així, tota la responsabilitat i tot el risc que, amb les seves decisions, i per tant que no depenguin l'execució i la preparació del referèndum, que no depengui tant doncs, de la gent, dels alcaldes o en fi, dels ajuntaments, de que en un moment donat algú perquè ho té claríssim que no, o bé perquè li falli una mica, diguem, les forces o perquè tingui por, doncs la Generalitat el govern no té ganes de que això quedi en mans d'aquestes possibilitats, no? De que hi hagi incerteses. I per tant està disposat a assumir com a govern, assumir absolutament tota la responsabilitat. Per tant, probablement intentin habilitar tots els locals que són propietat de la Generalitat, que a tots els pobles n'hi ha. Es decideix fer aquest encreuament, com dèiem, a Passeig de Gràcia, carrer d'Aragó. Per què aquest any s'ha pensat en fer-ho d'aquesta manera? Què us ha portat a aquesta decisió? Després m'imagino donaran pluja d'idees, doncs es decideix fer aquest encreuament. Bé, això, a nivell de secretariat nacional de l'ANC, doncs hi ha una comissió, és la comissió de mobilització, i allà hi ha gent molt trempada i ells amb moltes doncs idees. Amb moltes idees i ells doncs amb la seva durant això dos o tres mesos anteriors al voltant de Pasqua cap aquí, per dir-ho així, doncs van anar debatent i van anar posant sobre la taula les idees que amb ells sortien, ho van portar de manera bastant, per dir-ho així, secreta d'interior a l'interior de la comissió, i realment la resta de secretariat ens ho van exposar quan ja ho tenien molt preparat i evidentment ens va semblar una idea sensacional i per tant doncs bé, això és una idea que ha sortit del debat d'una comissió, una comissió que són no sé, deuen ser 15 o 20 persones potser o potser no tantes, i que va sortir aquesta idea que creiem que és prou bona. I anem ja cap aquí, cap al Bages, perquè esteu engegant les inscripcions. Em sembla que ja passeu dels 5 autocars, sí, no? Sí. Què cal fer per inscriure's?
Bueno, per inscriure's es pot entrar directament a la pàgina web de l'Assemblea de Manresa, assembleamanresa.cat, sí, .cat, i des d'allà ja es pot entrar directament amb un link per inscriure's. Però també hi ha una manera força fàcil, perquè es poden fer les dues coses alhora, que és venir al local o a l'espai Òmnium, al carrer Sobreroca 35, perquè allà es poden fer les inscripcions directament per bus i comprar la samarreta. Les dues coses alhora, no? I això va començar, vam començar, diguem-ne, a vendre tiquets i samarretes el dijous de la setmana passada, sembla, no, el dia 20. El dia 20. I comentant-ho entre nosaltres, la veritat és que no recordem una arrencada d'aquesta manera. Vull dir que divendres passat, amb un divendres a la tarda, amb relativament poca gent, vam obrir un autocar. Vol dir que això que dèiem abans, no sé si és perquè hem començat abans, perquè se n'està parlant molt, no sé quin és el motiu, però és com si la gent tingués una mica de pressa allò de dir per assegurar la presència, per tenir la samarreta, etc. Potser més inclús que els altres anys. Perquè normalment quants autocars feu cada any des de Manresa? Vam fer 16 l'any passat. De Manresa en vam fer, 12-16, sí. 12-16. 12 perquè n'hi van haver repetit, 16. Exactament, 12 en un primer torn, sí, i 4 en un segon torn. 16. Sí. I ara ja estem a 5, en tan pocs dies. Sí. Per tant, s'han anat ràpid. Són 7 dies hàbils, o sigui que realment portem 250. La llàstima és que vosaltres no podeu comptabilitzar, m'imagino, o sí que es pot fer, tota la gent que s'apunta, encara que vagin pel seu compte, de la comarca. Bé, no, sí, es deu fer d'alguna manera. No. Sí, bé, de la comarca. O sigui, nosaltres el que sí que portem... O de Manresa, perquè clar, si una persona s'inscriu, ve a de posar d'on és, no? Sí, és automàtic. A més, a la que t'inscrius i poses el codi... t'assigna un tram, perquè l'organització d'aquest any, allò que dèiem ara, no? Sí. És la confluència entre el que és Passeig de Gràcia i Aragó, que és un signe més, per tant, doncs, és un signe suma, que és un dels motius d'aquest 11 de setembre. Llavors, el que s'obre en el que és la concentració o la manifestació és en 4 punts. No? Hi ha una via que tira direcció, diguem-ne, Passeig de Gràcia amunt, direcció muntanya, que aquesta és la que ens tocaria a nosaltres, em sembla, que és els trams que vindrien les comarques de l'interior de Catalunya, des de l'Anoia, el Bages, el Berguedà, el Solsonès, el Maionès, etc. La que vindria des del cantó del Maresme, que allà vindran, suposo, les comarques que vindran de Girona, etc. La que ve des del port cap a la zona aquesta, que encreuament, que aquestes vindran, suposo, que de la zona del Garraf, no sé, i les que venen directe, direcció diagonal, diguem-ne, des d'aquella zona, que vindran les comarques del Tarragonès i d'aquella zona. Vol dir que això, i quan tu entres a dintre la pàgina web o quan ja t'inscrius, et surt el que és el codi. Tu li entres al codi i et surt el tram. Llavors, allà sí que més o menys pots tenir la idea de quanta gent ha baixat de la comarca, perquè tenim dos trams. El tram 104 i el tram 105. Exacte, el 104 i el 105. Per tant, més o menys pots tenir la idea de quanta gent baixa. I podem dir que les comarques centrals sempre l'hem omplert, aquest tram. Sí. Tant no i tant. No hi ha hagut mai cap problema. Teniu comptabilitzat cada any quanta gent més o menys hi va d'aquestes comarques, se sap? Clar, nosaltres tenim comptabilitzat la gent que baixa amb els autobusos o quan s'han fet tren, doncs, amb tren. Però a partir d'aquí, esclar, hi ha tota la gent que baixa pel seu compte. I els que s'apunten a l'últim moment i que arriben allà i s'apunten. I els que no s'apunten. Exacte. Molta, sí, gent, eh? Sí. Molta gent, perquè normalment les inscripcions via web de l'Assemblea ronden les... No sé si eren al voltant de 400 o 500.000 o 600.000, no sé. Però sempre, evidentment, s'han... A nivell general, eh? A nivell general, Catalunya, eh? Sí, de tot Catalunya, eh? Vol dir que... Però si em pensava que només hi anaven 200.000 persones, no, segons no, diuen no. A Madrid, però no? Però fixa-t'hi la diferència entre la gent que s'apunta i la gent que acaba anant-hi. Per exemple, nosaltres tenim el coneixement que molta gent de Barcelona igual ja no s'apunta, perquè són d'allà a l'entorn, i diuen, saps què, goita, ja baixarem, i el que queda més a prop de casa és el tram que li correspon al Garraf. Bueno, doncs mira, anirem la gent del Garraf. A no ser que es posin d'acord un grup. No? Bueno, i gent que arriben i que es posen no els hi sembla, no i que ningú els hi diu res mentre compleixin el que han de fer. I molts turistes que també els agraden, perquè el dia és un dia de festa. Que diuen, no, però anem a Barcelona. I després arriben... Per cert, que es venen moltes samarretes pirates, amb això també suposo que us hi heu trobat. Això passa cada any. Cada any passa això de la pirateria, sí. Com us coordineu totes les comarques? A través del secretariat, com funciona això? Sí, això funciona a nivell del secretariat. En el secretariat nacional, doncs, els secretaris hi són uns en representació, diguem, nacional, però llavors una bona part
o sigui, tres concretament per cada regió, per cada una de les 10 regions hi ha tres persones, tres secretaris en representació de la regió. Per tant, dins del secretariat aquests secretaris són els que fan doncs, que, bueno, que anem d'alguna manera més o menys organitzats, evidentment. I llavors a cada poble hi ha les assemblees territorials i que tenen la representació doncs, a través d'aquestes tres persones en el nacional. El minut culminant durarà ser el 17-14, evidentment. El minut culminant és el 17-14, en què des dels quatre extrems d'aquesta creu que es farà, des dels quatre extrems començaran a caminar cap al centre fins a trobar-se en el punt de creuament, quatre grans lones amb el logo del sí del referèndum, aquest sí que estem penjant pels domassos i que portarem a la samarreta. I mentre van caminant aquests domassos grossos, diguem, per sobre de la gent, anar-ho fent córrer per sobre de la gent, llavors en aquell moment la gent s'haurà de posar la samarreta aquesta nova, aquesta que és, té aquest color, no sé si és verd o groc elèctric, no sé quin color és això. Tampoc és festuc, diguem, vull dir que no sé. És dir, la idea és que la gent vagi cadascú amb la samarreta que li sembli, que tingui, dels altres anys o de com vulgui, i llavors en el moment i a sota hi porti aquesta amagada o la porti en el bolso o a la motxilla, i en el moment en què passa per sobre aquest domàs, doncs llavors en aquell moment la gent es posa la samarreta aquesta de color d'aquest color cridaner, i per tant teòricament des de l'aire, des de dalt, doncs la visió ha de ser espectacular en el sentit que es veurà com van canviant de color les quatre branques de la creu fins a tancar-se quan els domassos arribin al punt central. Aquesta és la de fet és multicolori perquè la campanya nostra és una campanya multicolor, perquè el que són els domassos del sí n'hi ha de tots els colors, i suposo que el que es va pretendre en aquest cas és que abans de que baixi aquest sí gegant hi hagués molt d'esclat de color diferent, no? Sí, sí. Les samarretes d'un any a l'altre n'hi ha de grogues, n'hi ha de vermelles, n'hi ha de blanques, n'hi ha de tots els colors, més la gent, la seva imaginació que hi posi, que també en tenen molta, per cert, llavors doncs hi haurà molt color, no? Clar. I llavors en el moment que aquest canvi serà brutal a nivell del que serà la imatge, serà espectacular, com ha sigut d'altres anys, com la bandera de la senyera que es va fer a la confluència de la B-baixa. Va ser espectacular a nivell d'imatge, allò va ser impressionant, que no hi creiem pas que es fés, i al final es va acabar perfecte. No? Això és una altra d'aquelles coses que ens passen. Escolteu una cosa, després hi haurà parlaments, m'imagino, en el punt aquest on hi ha... En l'escenari que hi haurà muntat, en el postissat, vaja, que hi haurà muntat en la Cruïlla, de Passeig de Gràcia, Aragó, llavors hi haurà els parlaments de rigor, i suposo una actuació musical, jo ara no ho sé, ja deu estar prevista, però jo no me la sé. Llavors com cada any podríem dir que serà com un tret de sortida dels dies que venen cap a l'1 d'octubre ja? Jo crec que és una plataforma de llançament importantíssima. Per això dèiem la importància que té aquest 11 de setembre. Ens hi juguem molt, perquè a més l'11 de setembre és un aparador internacional enorme. És a dir, la quantitat de mitjans de comunicació que venen a nivell internacional a seguir-lo és importantíssim. Per tant, està clar que és un moment que l'hem d'aprofitar claríssimament. És l'11 de setembre, pocs dies abans del que serà l'inici de la campanya del referèndum, que serà al voltant, suposo que del 14, per ahí. Per tant, és una cosa que té aquesta importància vital que li volem donar. No? I per això ens sembla que la gent està responent com està responent, perquè ho nota i ho sap. No? És que ha de ser una estocada, diguem, aquesta política del govern espanyol, doncs que diuen que això del referèndum, que és una cosa del Puigdemont, del loco del Puigdemont, i d'ell i dels quatre celebrats que l'envolten, no? Com si aquí, doncs, això fos cosa de quatre, i per tant aquesta ha de ser la demostració definitiva de que no és cosa de quatre persones, sinó potser de 4 milions, potser no hi serem, 4 milions, però sí de 2 milions de persones. Però una bona representació, sí. Una bona representació, i per tant, doncs, ha de ser una estocada, és a dir, que no podran dir, tota la campanya no podran dir que és de quatre sonats que segueixen el president. No hi ha millor manera de començar una campanya electoral que en aquest cas del referèndum, que tenir un 11 de setembre darrere. Vull dir, això és clar, és que comences amb el que ens aporta l'11 de setembre, precisament a part dels somriures i de l'alegria i de ser una cosa doncs, molt familiar i molt d'allò, precisament és la pujada de tensió que això significa. Vull dir, nosaltres això ho veiem, no? Per la participació de la gent, per moltes coses, quan arriba l'11 de setembre es posa aquí dalt, després normalment baixa una mica durant els altres anys, no? Però precisament l'11 de setembre ens serveix per això,
I si immediatament després de l'11 de setembre comença la campanya, ostres, tu, això és mira, ho hem d'aprofitar i s'aprofitarà al màxim, segur. Alguna consigna més, ara que hi estem posats, o de moment que la gent es vagin apuntant? La consigna és que la gent s'apunti, que compri la samarreta, que s'apunti, la samarreta... Com va, la samarreta? La samarreta... Com cada any, 15 euros. Molt bé. 15 euros. És un pack, eh? És el pack. Aquest any han tingut una bona idea, perquè aquest xiv aquí... Sí, això va molt bé. Normalment, venta, aquest ventall. Sí, venta. I amb els 15 euros, evidentment, es paga doncs tota la infraestructura de l'11 de setembre i d'altres, de totes les altres mogudes que s'han de fer, és a dir, que això ja en som conscients, que són diners però que es necessiten, i per tant la consigna és de que hem de ser molts, hem de ser més que cap any. Jo crec que sí. I que això, doncs que tothom cap a Barcelona el dia 11. M'agrada molt que aquí explica exactament en què s'inverteixen els diners de la samarreta i del PAC, eh? Sí. Que això no ho fa gaire gent. No. I aquí està com molt ben explicat. Sí. I això és interessant. La part que va a les territorials, la part que... Sí, aquí ho explica perfectament, el cost que val produir el PAC, on es destinarà, etcètera, etcètera. Molt bé, molt bé. I a més un fet molt important, també, fet a Catalunya.